gran, petit, clar, fosc, ple, buit, alt, baix, llarg, curt, gras, prim, net, brut, els adjectius normalment van darrere el nom. El noi alt es diu Jordi. L'adjectiu concorda en gènere i nombre amb el nom. La noia alta és amiga meva. M'agrada el jersei clar. M'agrada la camisa fosca. Mirem com canvia la forma de l'adjectiu en funció del gènere, masculí o femení. Alguns adjectius, com gran, es queden igual. El noi gran, la noia gran. La majoria de vegades n'hi ha prou afegint una A a l'adjectiu masculí. Clar, clara. Fosc, fosca. Molts adjectius acabats en T en masculí, en la versió femenina canviem la T per DA. Buit, buida.